continuació té la paraula la senyora Sirvent en nom del subgrup parlamentari de candidatura Unitat Popular, per un màxim de 5 minuts. President, vostès han governat sota un Parlament intervingut il·legítimament. Tenim una democràcia intervinguda i això cal tenir-ho en compte. El context és important. Avui, un dia després que el judici del Tribunal Suprem contra el dret a l'autodeterminació quedés vist per sentència, continuen empresonats bona part de l'anterior govern català i segueixen a l'exili bona part de la resta del govern. Dues antigues diputades d'aquesta cambra i dos activistes de base. No oblidem, doncs, els efectes d'aquesta repressió i tampoc l'aplicació de l'article 155. Aquest Parlament ha estat intervingut i la seva composició adulterada greument, com ho està també ara el Congrés, el Senat i el Parlament Europeu. Som conscients, doncs, d'aquestes limitacions que han condicionat i segueixen condicionant l'activitat d'aquesta cambra, del govern i també del conjunt de la societat catalana. Però no podem deixar de preguntar-nos si el govern ha estat suficientment efectiu combatent els efectes d'aquesta repressió i de la retallada dels drets civils i polítics que se n'han derivat. I no podem, malauradament, deixar de respondre'ns que no han fet prou. Molt simbolisme, però poca reconstrucció material. La Generalitat continua sent acusació en molts processos injustos sense necessitat del 155. Ahir mateix, els Mossos d'Esquadra, en una operació coordinada amb la Policia Nacional, van detenir les companyes antifeixistes, i això no és un cas aïllat. O bé el govern és contrari a la mobilització popular en defensa dels drets col·lectius del poble català, o bé és incapaç de dirigir l'administració catalana i els Mossos d'Esquadra establint les seves prioritats i guies d'actuació d'acord amb la defensa dels drets civils i polítics i no d'acord amb d'altres interessos. Una altra idea que li volíem traslladar al seu primer gran compromís en el discurs d'investidura, reiterat en nombroses ocasions, va ser amb el mandat de l'1 d'octubre. Serem lleials al mandat del 1 d'octubre. Això ha dit vostè en repetides ocasions. A hores d'ara, l'1 d'octubre només viu en la gent que el va fer possible. Senyor president, la realitat és tossuda i l'ha desmentit rotundament. No dubtem del seu compromís personal, però sí dubtem de la seva capacitat i de la capacitat del seu govern per materialitzar aquest compromís. Definitivament han malbaratat el mandat de l'1 d'octubre. Però malgrat tot, malgrat la repressió, el 155 i l'abandonament del govern i dels grups que donen suport al govern, el seu llegat, el llegat de l'1 d'octubre, és ben viu. Ara ja no és un mandat. Que sigui almenys una guia per a futurs intents d'exercir l'autodeterminació. President, també es va comprometre vostè amb la cohesió social i la prosperitat econòmica de Catalunya, però governa d'esquenes a les necessitats de la gent. Si el govern no ha estat una prioritat pels seus propis membres ni pels partits que el composen, com volen fer-nos creure que la ciutadania sí ha estat una prioritat per vostès? La deserció de fins a 3 conselleres per anar a d'altres administracions parla per si sola. Des de quan hi ha prioritats més importants que passin per sobre de les responsabilitats amb el govern del seu propi país? I menys quan aquest govern té objectius i fites tan importants en un context tan difícil. Continuem vivint en un país desigual. Vostès no han presentat pressupostos ni els pensen presentar. No han materialitzat cap república, però és que tampoc han tingut un debat sobre els límits de l'autonomia. No han impulsat polítiques socials mínimament valentes i advertim, tots els analistes ho adverteixen, que vindrà
una nova crisi, potser fins i tot més dura que l'anterior. Cal posar les bases per fer-hi front i vostès no ho estan fent. Senyor Torra, cal canviar el rumb. El temps de les il·lusions sembla haver-se acabat. Tornen a bufar vents de crisi institucional, democràtica i econòmica. I aquesta vegada la crisi serà pitjor. Calen respostes valentes, donar l'esquena al neoliberalisme i l'autoritarisme de mercat que ens ha portat fins aquí. Necessitem construir sobiranies per exercir l'autodeterminació i no governs que les venguin al millor postor o no hi haurà res a autodeterminar. Si aquest és el camí, nosaltres... D'acord, president. Si aquest és el camí, president, nosaltres estem disposades a col·laborar, disposades a caminar, encara hi som a temps. Gràcies, diputada.